Hola, avui farem Què farem, Guim? una menjadora d'ocellets. Molt bé. I necessitarem fusta. A veure, fusta. Fusta. Ensenya-la bé. Què té aquesta fusta? Què té aquí al mig? Un forat. Dos forats. Va, però de fustes necessitem dues, eh? I dues. Dues iguals, amb dos forats al mig. Què més I necessitem? dos creus aquí. Molt bé. Dos pals, Pals. perquè els ocells es recolzin. Un pal llarg. Què té aquest pal llarg? Un forat als costats. A cada punta té un forat i ho té Perquè un filferro. aquest és filferro. Què és això? Una xarxa, no? Una xarxa. Aquesta és de plàstic, però pot ser de ferro. Molt bé. I també tenim unes einetes. Tot d'eines. Tot d'eines i silicona. Vale? Molt bé. I dos caixes d'atún. Què els hi hem fet també? Un forat. Un forat al mig. Dos forats. Però només en necessitarem una, eh? Ja no sé què fer sempre, que... Ho hem de pintar només pels costats, vale? Pot ser qualsevol pintura i qualsevol color. Ara el Guim em ficarà per aquí, no? I jo faré enganxar i el forat. Veieu aquest foradet? Ficar-ho menys o menys a la mateixa mida. I quedarà ben enganxat, no? Sí. A veure, Guim, com ho fas? A veure com ho fas, la de la pistola? I has de treure el tap. M'he de treure el tap? No cal. Fes-ho. No, el tap. Va, així. Treu-ho. Cap aquí. Fort cap amunt. Cap aquí. Vols que ho faci jo? Hòstia, és que això em fa mal. Caureu. Un moment, ja ho faig jo. Molt bé, ara Èlia, posa-ho a sobre de la fusta. No hi ha res. Veieu? Al centre. Ai, perdó, papa. I ho deixem reposar. I el deixem reposar quants minuts? Una horeta. Això no s'enganxa. Vale. Que ja ho hem enganxat i pintat. Vale? I ara, amb la xarxa de plàstic, ja us hem dit que pot ser també de ferro, ho ficarem així. I ara ho cosirem amb el filferro, no? Vale. Hem agafat el pal aquest, i el ficarem per aquí al forat. Veieu? Un foradet. I ara, veieu, per aquí, us ensenyo... Ai, i aquí hem fet un tupè, que no me'n descuidava. I ho ficarem a la part que no hi ha el tupè. Mireu, que xulo, vale? I la supertapa, que és per on tampoc hi ha el tupè, ho fiquem i això va així. I com servirà això? Farà, així, i aquí hi ficarem pa. I això se'n diu menjadora. Encara no està. Mira, ara ficarem
ficarem els dos parets aquí i després posarem el tap, que el traiem ara, Un ganxo aquí, per enganxar, que hi ha un forat. un ganxo per aquí, que hi ha un forat, ho farem, i després vindran els ocellets aquí a menjar. A veure, posa els dos pals, a veure com ho fas. Molt bé. Papa, quan arribaran els ocellets? Quan els hi posem pa. Ah, vale. Posa els dos bastons i ja ho podrem penjar-ho. Vale, ara on? Així, molt bé. Ara els lligarem aquests bastons perquè no caiguin. Vale. Perfecte. I això anirà aquí enganxat. Això s'aixeca poc amunt i aquí podem ficar el menjar. I aquí s'aguantaran els ocellets. Allà, que no...